Sí, recordem que és TV Llobregat Televisió i avui tenim a l'espai, que també ens agrada moltíssim, Vostès recorden que nosaltres de tant en tant venen del Telèfon de l'Esperança de Barcelona? Doncs sí, aquesta tarda ens acompanya la presidenta del patronat de la Fundació Ajuda i Esperança. I ho llegiré a poc perquè el nom és complicatillo, Maria Rosa Buixarrais. Ho he dit bé? Molt bé. Bona nit, Maria Rosa. Benvingut a aquesta casa, ja has vingut altres vegades. Sí. I no direm tot el seu currículum perquè un dia el vam llegir i quasi ens vam menjar el programa. No cal. Continues a la universitat? Sí. Miri vostè, tan jove i tan intel·ligent, que diuen a la gent jove. Doncs amb la presidenta del patronat de la Fundació Ajuda i Esperança volem que ens expliqui ella, perquè vostès saben segurament que tenen una revista que és La Veu Amiga. I amb La Veu Amiga, doncs ara anava a dir una confessió que no la diré, però sí la diré. Jo la vaig agafar un dia a les meves mans i em vaig lligar amb el Telèfon de l'Esperança. Amb una consulta d'un metge, va ser com jo vaig conèixer, amb una consulta d'un metge. Sí. Molt bé, aquella revista, dic, ui, que guapa, me'l vaig emportar. Un robatori. Sí. Perquè llavors... Sí, ja, però jo volia saber després... Segur que ja ha prescrit el delicte. Ai, no ho sé, si el senyor Rajoy no s'està mirant. Doncs... Bueno, sempre la pots tornar, segur que la guardes. Sí, de veritat que la guardo. Doncs hi ha una revista que es diu Veu Amiga i en aquella revista escriu uns articles magnífics. I avui voldríem que ens parlés de com recuperar l'esperança, que l'autora és la presidenta del patronat. I què és això de que perdrem l'esperança? Sempre hi ha un moment a la vida que es perd l'esperança? Clar, hi ha moments a la vida en què un ho veu tot negre perquè li passen mil coses, li passen desgràcies, sent dolor, se li mor algun familiar, té amics que no se'n surten de la feina, ella mateixa també, la persona, està en un moment de baixa moral, clar, i perds l'esperança de que puguis canviar la situació, revertir-la i que sigui tot més positiu. Però sempre diuen, demà sortirà el sol, no? Sí. És el mateix això? O és una visió positiva i no has arribat encara a perdre l'esperança? Quan dius demà sortirà el sol. No has arribat a perdre-la. Clar, perdre l'esperança ja és arribar al fons del pou, no? És quan l'endemà t'aixeques i no ha sortit. Bueno, sempre surt, El que passa és que tu no el veus. Clar, perquè depèn molt de la percepció que tenim de les coses, no? L'esperança depèn molt també del tarannà de cadascú, de com veiem les situacions, de si les veiem negres seran més negres i si les veiem positives probablement tindrem més esperança per poder canviar la situació. La culpa és de la vida o la culpa és del nostre plantejament? La culpa és de la nostra subjectivitat, o sigui, de la nostra percepció de les coses, no? Cadascú tenim una manera d'enfocar la vida i hi ha gent que té un tarannà més positiu, hi ha gent que té un tarannà més negatiu i clar, en funció d'aquesta manera de ser, d'un caràcter, és un caràcter de la persona, doncs nosaltres percebem potser una mateixa situació, el que és positiu la percep positiva i el que és negatiu de per si, tot ho veu negre, no? I clar, per això necessitem dels altres, necessitem que els altres a vegades ens donin una nova mirada a la situació. Si nosaltres no tenim esperança, ho veiem tot negre i pensem que no ens en sortirem, sempre va bé que hi hagi algú que et canvi la perspectiva i et digui, mira, et passa això, sí, però podria ser pitjor, o perquè també hi ha un tema que és la comparació. Nosaltres ens comparem sempre, els éssers humans tenim aquesta tendència de comparar-nos amb els altres, però en lloc de comparar-nos amb els que estan pitjor, sempre ens comparem amb els que estan millor. I clar, si tu et compares amb els que estan millor, doncs després el que passa és que encara et veus més malament, no? En canvi, també hem de veure que hi ha persones que encara estan molt pitjor que nosaltres i n'hi ha moltes de persones que estan pitjor. Però la pregunta és, perquè clar, tots ens... allò típic, que no, tranquil, que ja... Ara perquè ho veus negre, no? Però diuen, però tot després, però tu has d'entendre que no sé què... Ja ho sé, que ho segueixes... Realment, quan ets positiu o tens un moment de foscor de visió, deixem-ho així, diguem que tens un tel que no et permet veure-ho millor, però clar, hi ha gent que també és negativa, en el sentit que no té per costum veure la part més positiva de les coses,
és tan fàcil, no tan fàcil, és fàcil que algú, perquè a vegades aquesta gent que és així més aviat negativa, ja els agradaria veure-ho d'una forma més positiva, No és que a ells no els hi faci il·lusió veure-ho millor, però senzillament... Però a vegades no s'esforcen, o no ens esforcem prou, perquè, clar, jo crec que depèn molt de cadascú. Aquesta visió positiva o negativa també un se l'ha d'anar treballant. Si un veu que sempre és negatiu i que tot ho veu negre i que això li perjudica, perquè a vegades, segur, perjudica les relacions que tens amb els altres, et perjudica tu mateix perquè tens més moments de tristesa, de soledat. Clar, si això tu veus, jo crec que l'ésser humà té la capacitat de resiliència que diem de superar situacions negatives. I si un és capaç d'entendre que és així i que fa un esforç, fa el que en diem els psicòlegs, una autorregulació del seu comportament, intenta veure les coses des d'un altre punt de vista, però controlant aquesta situació, al final, a poc pot anar canviant. El que passa que és un objectiu, sí, clar, és un objectiu que cadascú s'ha de posar, que és això que dèiem, molt subjectiu. Ens hem de qüestionar que el que estem fent o el comportament que estem tenint és el correcte? Hauríem de posar en dubte si allò que sentim està motivat per una altra qüestió que no és el que nosaltres ens pensem? És a dir, si m'ha mort una persona, però potser tinc la tristor no de la persona o estic fent un dol de la feina o del fill que ha marxat de casa o mil coses d'aquestes. Però realment acusem o diem que sí, sóc culpable, però hi ha una altra raó que no ens qüestionem al darrere? Pot ser que a vegades no ens mirem prou al nostre interior. Nosaltres a vegades parlem de que s'ha de fer un treball de la persona, de l'interior de cadascú. Clar, en moments així, en moments on sembla que perds l'esperança, és quan més t'has de replantejar aquest món interior que tens, de com veus les coses, de com t'afecta una situació que potser a tu t'afecta molt i a una altra que està al teu costat no li afecta tant, o menys, o gens. Clar, el fer un procés d'autoconeixement, això ajuda també a poder fer aquest canvi de mirada, aquesta perspectiva potser més positiva de la vida. Però, clar, és quan un sent un dolor molt fort, com deies, un dol, clar, això necessita un temps, necessita un procés, perquè hi ha una qüestió de temps també a tenir en compte important a les persones. Vull dir, hi ha temps per tot i quan un està adolorit necessita que passi un temps. No pot fer-hi res. Vull dir, el temps, com diem, el temps ho cura tot. Té aquest avantatge, de passar un temps ja no veus la situació igual. Al anar-te'n a dormir, per exemple, que t'ha passat alguna cosa, te'n vas a dormir l'endemà, probablement ja no veus la mateixa cosa, I depèn molt de cadascú, del tarannà, com deia, el caràcter que té cadascú i com cadascú afronta les situacions. Però sí que és una qüestió, clar, jo em dedico a l'ensenyament universitari i jo crec que s'ha de treballar això, s'ha de treballar des de primària, des d'infantil i primària, És una qüestió d'un treball d'autoconeixement, s'ha de fer sempre i els que ens dediquem a l'educació encara més, perquè som els responsables de que puguem transmetre aquest interès per conèixer-te tu, que després et porta a no veure les coses tan malament, perquè quan les veus tan malament és que probablement no et coneixes prou i no saps ben bé quines situacions et fan patir i quines situacions et posen content, perquè a vegades en les classes ho preguntes, nois de 20 i pico d'anys i noies que et diuen, els dius, què t'agrada a tu fer? Quines coses t'interessen o quines coses et posen content? I no ho han pensat mai. Aquí és sorprès perquè són nois i noies de 20 anys. Però no contesten allò a anar de festes amb els amics? Algú sí que contesta més espontàniament, però alguns es queden tots parats perquè diuen, oi, és que ningú m'ha preguntat mai això. Com pot ser que a aquesta edat ningú m'hagi preguntat mai si això m'agrada, si això no m'agrada, i que jo tampoc m'ho hagi plantejat? Això anava a dir jo, la pregunta aquesta no ens l'hauríem de fer nosaltres? Evidentment que ens l'hauríem de fer, però suposo que aquesta pregunta depèn molt de quin ha estat el teu procés o com has anat creixent amb una família, com t'han educat, quins contactes o quins amics has tingut. Tot el procés d'això que deia de construcció personal fa que et siguis d'una manera o d'una altra, evidentment.
Però aquestes preguntes, perdó, no fan pànic? A tothom li fa pànic. O sigui, és la pregunta del millor. és a dir, no fa pànic allò de dir, vols dir que he de contestar això? Ara jo mi mateix em posaré en un aprieto i no me'n sortiré. A la gent li fa por contestar aquestes preguntes. Qui soc, no? Qui soc realment però no i què només vull a la vida, contestar-ho no? classe, sinó vull dir... En general. A mi mateix, perquè clar, ostres, i si no m'agrada la resposta que m'acabo donant? Tot i que la saps, perquè en teoria, si tu preguntes, no és que no sàpigues la resposta, senzillament que no l'has volgut exterioritzar, no? Suposo. Sí, aquest és el punt més difícil. Per això dic que és una qüestió d'educació, per això s'ha de treballar des de ben petits, perquè si no arriba a l'adolescència i fa por la resposta, perquè un mai s'ha mirat a dintre. Mirem molt a fora, mirem el que fan els altres, mirem que passen moltes coses al món, als mitjans de comunicació, tot això, però mai ens mirem a nosaltres mateixos. I clar, si no fem aquest exercici de mirar-nos a nosaltres mateixos, no podem veure els altres igual. Al moment en què tu et mires a tu mateix, com s'obre la mirada als altres, no? I això és positiu, després per les relacions, per ser més positiu en la vida i tenir esperança, en definitiva. Com diu vostè, que això des de petits, i ara faig una pregunta que potser no té res a veure, però coses d'àvies. A vegades als nets els hi dius, vés a pensar al racó, a veure si el que has fet està ben fet. És una manera de dir, vés i qüestiona't el que estàs fent, diríem, planteja també si el teu comportament és o no és correcte? Clar, és correcte perquè això et fa plantejar realment si el comportament és fruit d'un moment de passió o d'emoció o bé és fruit d'una manera de ser, no? Que clar, hi ha nens que potser pensen d'una manera o senten d'una altra i després es comporten per cridar l'atenció o pel que sigui, no? Clar, això, per això dic, és una qüestió de treballar-ho, de saber reconèixer què és el que jo sento, en quins moments ho sento, què és el que m'emociona, què és el que jo penso després i després com actuo. I a vegades, clar, des de l'educació diem, bueno, si actuem d'una manera determinada que no pensem o no ens sentim bé, acabem després amb aquesta actuació fent que el nostre pensament i el nostre sentiment canviï. O sigui, a vegades ens pensem, no, és que actuem en funció del que pensem. Però és que a vegades actuem no en funció del que pensem, sinó que actuem. I després pensem en funció del que actuem. No sé si m'explico perquè... Vull dir que a vegades sempre s'ha tingut la tendència d'això, de reprimir els comportaments negatius, castigant els nens quan fan alguna cosa negativa, no? Però a vegades no ens hem plantejat que aquesta cosa negativa, si la van fent més habitualment, al final es converteix en una manera de ser. I això és el que hem d'evitar, no? Perquè si ensenyem als nens a conèixer a si mateixos des de ben petitons, això, a mesura que es van fent grans, ho van treballant més i no arriben moments en què a vegades els pares i les mares ens plantegem que tenim uns desconeguts a casa, no? Perquè no hem fet aquest procés d'acompanyament dels nostres fills. Ells han anat per un cantó, nosaltres els hem vist des de la nostra visió, però ells tampoc s'han treballat, nosaltres tampoc, i és tot un cúmul de coses. L'escola forma aquests nens amb aquests valors, vull dir, no amb aquests valors, amb aquestes reflexions i amb aquestes conductes. Perquè els pares no som, ni hem estat psicòlegs tots. No, clar. Això dius, a quina escola vaig aprendre jo a ser pare? No, a cap universitat ni escola, ni primària d'això. Però el sentit comú, diu que és el menys comú dels sentidos, però clar, com ho fas això? Com tens la garantia de que has fet bé aquest pas? Mai la tens, aquesta garantia no hi és mai. Tu fas el que creus millor pels teus fills perquè els estimes, se suposa, no? Clar, mai saps si el que estàs fent és el millor que podies fer. És una qüestió que sempre ens hem de plantejar. Una pregunta, allò que diuen alguna gent així, però si t'han comportat algun esforç, molt malament no ho estaràs fent. Perquè voldrà dir que t'ho has hagut de pensar en algun moment, aquella acció que has hagut de fer, i per tant, o sigui, allò que és fàcil i que és automàtic, doncs mira, dona-li i ja està. Sí, i deixem-ho córrer, no? Sí.
No és perquè tingui raó la criatura, sinó perquè, mira, avui perquè anem tard, demà perquè no sé què, és això que dius, no? Que la criatura pot arribar, però no perquè tu vulguis en realitat deixar-li passar, sinó perquè tens aquella excusa aquell dia del avui tinc tard, avui no sé què, ara hi ha molta gent, ara... Sí, és que posar límits costa més que no posar-los, clar. I els nens necessiten límits. Però, clar, pels pares posar els límits ens costa molt, per això que diem, perquè és un esforç, perquè ens és més fàcil, si tenim feina, que facin el que vulguin, no? I, clar, és tot un procés que després té unes conseqüències. A la llarga... Home, prenen el número. Sí. La criatura va aprenent, no? Sí. Aviam... Com el tema de recuperar l'esperança s'aborda des del telèfon de l'esperança? Justament perquè les persones que truquen al telèfon de l'esperança no és que hagin perdut tota l'esperança, alguna potser sí, però intenten que algú els hi faci veure o els hi faci una crida, una atenció a que han de veure les coses d'una altra manera, no? I els ajuda a veure aquest problema, aquest conflicte que estan visquent o aquesta angoixa o aquest dolor en un moment donat que poden sortir-se'n, no? Que poden sortir-se'n. Però ja no és una qüestió, a vegades ho hem parlat, el telèfon de l'esperança no és que doni receptes, sinó el que fa és escoltant, acompanyant a la persona perquè sigui la mateixa persona que vegi quin és el final de camí o quin és el camí que ha de seguir. Però no... Clar, només amb l'escolta ja estàs donant esperança. I això és lo maco, lo positiu que té el telèfon, no? Perquè hi ha persones que només necessita que algú l'escoltin. I amb això, amb aquesta escolta, ja estàs oferint una porta a l'esperança, un camí que et fa veure les coses no tan negres, sinó una mica més gris, o anant cap a lo blanc, no? I en aquest cas és així que el que fem, el que fan els voluntaris i voluntàries del telèfon és ajudar a anar buscant o anar cercant aquesta esperança a les situacions que encara que ens semblin molt conflictives, doncs totes tenen diverses perspectives o diverses cares on te les podem mirar. Recordem que si vostès volen participar en aquesta fundació com a voluntari o voluntària del telèfon de l'Esperança, què haurien de fer? Haurien de trucar al 93 202 0260, que és on hi ha la secretaria i allà els atendran i els diran quan han d'anar-hi, com es fa la selecció del voluntari, perquè fem una selecció i després fem una formació perquè després puguin ja posar-se a atendre les trucades telefòniques. I si vostès tenen algun problema i volen una veu amiga, també poden fer-ho. Poden trucar al 93? Al 93 414 48 48, que és el telèfon de l'Esperança. Hem parlat de l'esperança, però jo voldria preguntar també, el fet de tenir fe ajuda a tenir esperança? És una pregunta teologales, fe, esperança i caritat. Quan jo estudiava el catecisme... Sí, la fe ajuda, perquè la fe t'ajuda a això, en un moment donat, a veure que pots sortir-te'n d'aquest atxucat, del problema que puguis tenir i en definitiva a molta gent, a moltíssima gent, jo crec que a la majoria de gent ens ajuda en un moment de foscor la fe a dir, probablement amb la fe puc sortir-me'n, i va molt lligat, com diem, a l'esperança. Sense fe, fem el que sigui, clar. La fe ja s'instal·la en una religió concreta, però pots tenir... Per això he dit fe, sense lligar-la en cap. Sí, és això, el sentit que hi ha alguna cosa més que ens ajuda a tirar endavant i que farà que ens en puguem sortir de les situacions negatives. Mercè, tu coneixes el telèfon de l'Esperança? El conec d'haver visitat, de la web i de l'aplicació també. Molt bé, parla'ns de l'aplicació. Tu l'has fet servir alguna vegada? Sí, de fet hi ha un petit comentari diari, no? Valor. El valor que s'encén, algunes... Ara no em fas parlar de memòria i no sé, hi ha 5 apartats, em sembla, o 6? Sí. I una mica van fent un repàs, ara l'estic buscant perquè... És per la gent jove.
i la gent no jove. Perquè la gent, per fer una prevenció en aquest sentit en qüestions de que es vegin les coses mesuradament i que no arribem a un moment en què no tinguem esperança, justament. I està en ple funcionament? Està en funcionament. Tenim això, el valor de la setmana, després tenim algun tipus de treball que es fa per mostrar als pares quins són els conflictes que tenen avui pares i fills i com els poden afrontar. Però el que passa és que també està pensat també des de la visió del jove. Sí. Perquè clar, el títol de l'apartat diu molt clar que està pensat perquè sigui el jove que entri. Sigui el jove que vegi que es poden resoldre els conflictes amb els pares. Que, clar, hi ha determinada edat que, com sabem tots, el jove el que vol, o el noi i la noia adolescent, el que volen és buscar la seva identitat i a vegades ho fan per contrast o per anar en contra de lo que se li està oferint des de casa, no? I clar, aquí és veure que tot i amb això, tot i que poden buscar el seu espai, el seu moment, la seva identitat, doncs hi ha uns pares que segur que s'hi enfronten justament per això, i això és positiu, no és negatiu. O sigui, els conflictes amb els pares, encara que tant per les dues bandes semblin negatius, tenen un resultat positiu perquè si es resolen, doncs les persones també creixen. D'una situació de crisi sempre es pot sempre se n'aprèn, sí. Com hi ha les trucades? Hi ha un increment de trucades respecte a l'any passat? Sí. La situació política que vivim a Catalunya i social també afavoreix? Hi ha trucades d'aquest caire? Bé, no és que afavoreixi, però sí que hi ha trucades que al final comenten la situació política i donen la seva opinió. Sí, això d'entrada t'haig de dir que sí, perquè jo he viscut amb la meva pròpia pell, no? Però i genera angoixa. Han augmentat les trucades, no per l'angoixa, jo crec, en general, no? De la temàtica, però ja dic, és un augment de trucades fruit dels mitjans de comunicació com vosaltres, que ens doneu a conèixer, i també fruit de que les persones cada cop més, al conèixer el telèfon, tenen més atreviment per trucar i per buscar algú que els acompanyi. També perquè jo penso que cada vegada hi ha gent més sola, malgrat hi hagin xarxes socials, maneres de comunicar-se diferents, i això, que sembla que hagi de ser una qüestió positiva i negativa pel telèfon, és a dir, si hi ha més xarxes socials, se suposa que la gent es comunicarà menys amb el telèfon. Però una xarxa social parles menys encara. Per això mateix, que el que necessita la gent és sentir una veu, sentir, perquè no és qüestió de que algú que no sentis, clar, es podria fer com si té algun problema de tal, truqui-lo, si té algun problema, però no és el cas, en aquest cas directament s'atén a la persona amb la seva problemàtica o amb la seva angoixa i se l'escolta sobretot, no? Doncs nosaltres des d'aquí ja sabem vostès que recomanem, tant si volen ser voluntaris i voluntaris del Telèfon de l'Esperança, com si creuen que necessiten una veu amiga els 365 dies de l'any, les 24 hores del dia. Sí, senyora. Sí. Volíem també donar les gràcies perquè apareixem nosaltres, ETV, al nostre programa. Amb la seva pàgina. A la pàgina i a la web. I a l'aplicatiu també. A l'apartat de Puc Millorar, o sigui, si entreu a l'aplicatiu també del Telèfon de l'Esperança, esperança.cat, busqueu-nos a l'apartat de Puc Millorar perquè expliquen a través d'una entrevista que vam fer, per exemple, alguns dels aspectes. Doncs molt bé. Vol afegir alguna cosa, Maria Rosa, no? Bé, que també ara estem en un moment de crisi econòmica i que si algú vol fer una aportació, que la faci a partir de la pàgina web del Telèfon de l'Esperança, que és www.telefonoesperanza.com, en aquest cas, i allà hi ha com fer-se voluntari i com poder fer una aportació econòmica que sempre és benvinguda i en aquests moments encara més. Perquè els voluntaris són voluntaris, però el manteniment del servei genera moltíssimes despeses. Clar, tenim 3 persones que hi treballen, que cobren un sou, un edifici, un manteniment de l'edifici, això genera despesa. Però el rendiment dels diners i les aportacions no es poden imaginar vostès
com fructifica en benefici i ajuda a la ciutadania que l'utilitza. És que, de fet, no només la persona que l'utilitza, sinó que hem de pensar en l'efecte multiplicador, perquè, clar, si aquesta persona aconsegueix ell mateix o ella mateixa viure d'una altra manera, també això reverteix amb la seva relació amb el seu entorn. No? Sí. Això a vegades no som conscients de que si tota acció implica... Vol dir que si no hi hagués, s'hauria d'inventar. Això mateix. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres fem una pausa petita per la publicitat i anem amb el Centre d'Estudis Comarcal del Baix Llobregat. Fins ara.